Vivim en un món on la justícia social impera sobre la salut humana. Que va, si no hi ha aigua calenta. Que t'hi jugues que el despistat del teu pare s'ha tornat a deixar el termo pagat. Sí, clar que m'agrada. Però és que pareixes una baticau amb aquesta llengua. Un poquet de pasta de dents per donar-li coloret. Bisvaporub, unes gotetes de llimona, que sempre venen bé, i farina, sa que xupi. Però finalment, el 2022, els crims contra els fetus i les famílies tornen a ser condemnables per la justícia dels Estats Units. T'has tornat a pixar. El que passa és que t'has criat en un sistema capitalista, heteropatriarcal, normatiu, conformista i astrohúngar. Vaig trobar un llibre amb el dibuix d'una dona nua dividida en zones. Com els dibuixos de la carnisseria amb una vaca pintada per parts. Si les obligàssim a escoltar el batec del seu fill, no avortarien ni la meitat. Les infermeres objectaven. Els anestesistes objectaven. La de recepció objectava. El CEO et roba les teves hores i t'emprenyes. Però, en canvi, no t'emprenyes per les hores que em roba a mi. Vols follar, tros de merda? Qui et creus que ets per tenir 3 duros? Pip, pip, pip. Tanmateix, a qualsevol presó seré més lliure que a ca meva.